I tornem a Eivissa, nou incendi. Aquest migdia s'han cremat allà 1.800 metres quadrats de matoll d'un descampat ubicat entre el recinte firal, les instal·lacions d'una agència de transport i l'hospital Can Misses. Per precaució, per la proximitat del foc, s'han desallotjat una quinzena de persones que viuen en un assentament d'autocaravanes. Un home ha resultat ferit lleu per una cremada als peus en intentar apagar les flames. La ràpida actuació de l'Ivanat i dels bombers ha evitat que el fum afectés la circulació del segon cinturó de ronda i no ha fet falta l'actuació de mitjans aeris. Dimarts passat es va declarar ja un altre incendi a pocs metres d'aquesta mateixa zona.